Això és la ràdio de Punt. I sí, podríem fer-ho millor. El magazín dels caps de setmana amb Maria Juan, la xica esta. Les 11 i 8 minuts. Es podeu creure que porte 3 hores? Perquè avui és la tercera hora? Sí. Que podríem fer-ho millor, molt bé. Que acabem abans, perquè hi ha bàsquet. Ens van cridar des del bàsquet. Dir, podem anar a jugar? Això m'agrada molt. Podem anar a jugar? Mos deixeu la pista? Això no vos passava a l'escola? Que era de, deixeu-mos la pista, que avui volem jugar, no sé què. I es deixaven, però m'ho van dir des del bàsquet. Que és, perquè és bàsquet, és que juga, ho sabem. Bàsquet, no, crec que és el masculí, perquè el femení va jugar ahir la Copa de la Reina. Sí. I jo crec que és de la seva del bàsquet. No passa res. Eren els del bàsquet. Era de, hola, som el bàsquet, podem anar a jugar? Sí, podeu vindre. I els hem deixat la pista, així que acabem. Ai, que... Però que juguen així a l'estudi. Juguen així. És una nova modalitat. A les... No, però vos volia dir això perquè... És que Toni m'ha dit, però sí, no sé. Sí, a les 12:30, partit contra l'UCAM Múrcia. Val. Molt és bé. Que portem 3 hores de programa. Ah, però això ho dia. Que portem 3 hores de programa i jo no escolte bé pels meus auriculars. Ah, no? No. O sigui, no, jo no, això, tu parles pels auriculars i t'escoltes. Sí. Això sí. La gent no, igual no ho sap, però nosaltres ens escoltem, jo tu t'escolte perquè estàs al meu costat, però t'escolte pels cascos. Doncs no? Pues jo fa 3 hores que no... Mira, però tota l'estona ho pense i dic, ara l'ho diré a Adolfo, ara l'ho diré a Adolfo. I tu fent el programa tan tranquil·la? Sí, no sé, és com estic actuant sense monitor, per als que estan més posats així a fer música, no? O, bueno, o espectacles. O espectacles. Sí. Doncs jo porte, vaig així, sense retorn, però tot el món m'escolta bé. Sí, sí, nosaltres sí. Algú m'hagués dit algo en aquestes 2 hores, no? Exacte, haguera fet un tuit. Clar. Saps qui no ens ha dit res? Qui? La nostra oïdora i oïdor de referència, que no ens han telefonat. No telefonat. I nosaltres els havíem demanat que ens telefonaren, perquè avui, esta nit, són els Oscars. Mm-hmm. Els Oscars. Mm-hmm. Tots els Oscars són esta nit. I nosaltres volem que ens conteu, aprofitant això, que ens contareu la vostra experiència més divertida, més boja, més roïna. Roïna és que m'agrada molt. Roïna, roïna. Perquè mala mola, no? Serà mala, però roïna, tio. Perquè mala és normatiu? No. Ah, no? No. Mala no està bé, perquè és el nom d'espectacle que jo em volia posar. Mala. El mal querer, que seria el roïn voler. El roïn, la... Ala, sí, pot ser. El voler roïn. Mala. És que, per exemple, dir mal, és que crec que és malament. Tu no pots dir això està mal. Això està, no? Malament. Això està malament. Està mal dir mal? Crec que sí. Ja el dic, és que jo vaig buscar mala perquè, de veres, eh? Sí, és el nom que jo em volia posar, perquè dic mala, perquè estic mala, jo estic mala, jo fa temps que estic mala. Que no ho veig negatiu tampoc, no, eh? No, són etapes. No. I... doncs mira, que l'acadèmia diu que mal sí que està acceptat. Sí que està, és com que no. Vale, doncs ja tinc nom del, el nou espectacle de Maria Juan, es dirà mala. Mala. No vinga ningú a plagiar-me perquè ja això està registrat en la hemeroteca, eh? Mala. Vols registrar una s'estrenarà paraula? S'estrenarà en setembre. Per del exemple. 2022. La qüestió és que diu octubre. Que s'ha d'usar sempre anteposat al nom que qualifica. La Juan és mala. Anteposat el nom que? La mala Juan. Sí. La mala Juan m'agrada molt. La mala Rodríguez i la mala Juan. La mala Diro. Sí, però com és femení el mala i Juan es pressuposa que és un nom masculí, és un xoc ja trencant estereotips. T'agrada? La mala Juan. La mala Juan. Sí. Vale, ho apunte. Mala Pedra també havia pensat, per allò de Puri. A mi això m'agrada. Però com Puri se n'ha anat sense avisar, estem tan tristos. Bueno, segurat, jo estic tristíssima. Se n'ha anat, un poc mal. És lleig, és lleig. Això és com quan eres fadrina o fadrí i tenies una nit boja, t'acostaves en casa d'algú, d'alguna. Sí, el gitaves ahí amb algú, I al dia següent ja no estava. Aquesta persona? Sí, i t'havia deixat en sa casa. Però això estava guai, això era de confiança. Això és quasi com deixar-te el raspall de dents. Se n'havia anat a comprar el desdijuni claro. Per a tornar i tu no t'esperaves. Que això és com Romeu i Julieta. Que es mor però no s'ha mort perquè estàs adormida i entonces la tres mata i entonces quan es desperta... Ens encanta el drama. Això és igual. Tu tal ses, te'n vas. No li ha agradat tant. I després torna amb els xurros. I tu ja te n'has anat. I ja porten els xurros i tu te n'has anat dient és que m'ha deixat. M'ha deixat. Una traça. És una... I ell pensa, no volia el meu xurro i ella que sí, però era...
Ai, que bonic. Una redició, per a una habitació pròpia. Vale, la meva pregunta és, no teniu pel·lícules d'aquest tipus vosaltres? No m'ho de passar res d'això en el cine? Telefoneu-nos al... Sí! 55, 21, 66. Com diu? 6, 18, 55, 21, 66. Ens encanta. Se t'escapen els concerts un poquet en algun moment? Està. Sí, ahí tota la gent, 600 persones ahí cantant. Sí, sí. Seria per a gravar-ho, també. Podríem fer sí. Doncs vinga, va, 6, 18, 55, 21, 66. Titis, és que ens queden 40 minuts, vull dir, si en 40 minuts no telefones, jo li dono el kit al tècnic que teniu avui, al de pràctiques, que està ahí. No eres el de pràctiques? Sí que eres el de pràctiques. I no vols el kit? Si te'l regalo jo? És una tassa, és una mascareta? De veritat. És que està la gent, està la gent sobra de la vida. Sí? Sarai, és del temps. Però tenim coletes de xarxes, veritat? Tenim, exacte. Mira, per exemple, arroba terra/lliure/. A que no és fàcil? No és fàcil. No és fàcil. Diu, Òscar i jo anarem al cinema a veure Mamma Mia 2 i es quedem amb les llagrimetes als ulls de l'emoció. Mira. Pues sí, pues és que un poquet sí. Clar. Després, diuen també Ferran, @ferranbd, encara no sé per què vaig anar al cine a veure Bràcula, de Chiquito de la Calzada. Sí, clar, és que pa I clar, a part de ser infumable, estàvem en estiu i dins de la sala estava l'aire condicionat a tope. Què passa? Constipat al canto. Ja. Clar, és que és un tema, lo de l'aire condicionat al cinema. Sí, eh? Que és un tema en la peli de Bràcula. Però jo crec que l'aire condicionat és l'únic motiu per anar al cine a veure Bràcula. Ah, tu, clar, sí, perquè a tu t'agrada l'aire condicionat. No hi havia un altre motiu que justificara. Que barbaritat. Sí. I diuen més cosetes, eh? Què diuen? Toni Galiana diu, veient Waterworld va ser la primera i única vegada que em vaig a dormir en un cinema. És un peliculón. En netets és la boca per a parlar de Waterworld. Sí. Doncs té molt mala fama, Es va arruinar Kevin Costner ahí. Va posar una millonada. Sí, i va així malament. No va així bé de taquilla. És que després del Guadalajara... Un rodatge maleït. D'estos que passen moltes coses. Sí, em ve molt bé que has dit bossar, va bossar, perquè un altre diu... Estàs filant fins i tot en les xarxes socials? Sí, mira, és que el podríem és així. Jo no he dit bossar, eh? Ah, no? Va bossar no sé què? No vas dir... Ah, bueno, té igual. Bueno, otra vez escuchando voces en mi cabeza. Res nou. @tirant1980 diu que no recollirà el pack, ho diu directament, el kit, sí. No el recollirà, però la millor va ser en plena projecció un home bossant dins del seu paquet de clotxes perquè se li havia parat el bocí. Ahí hi ha moltes coses que jo no entenc. Ja, tu clotxes no ho has entès. No era un paquet de clotxes. Què són clotxes? Seran les roses? Suposo. Val. Hi ha tantes maneres de dir, no? Les roses, les crispetes... Sí, les rosetes. M'imagino que es diria clotxes. I què és el bocí? Que se te para el mos. És una manera de dir se te para el mos. Coral, clar, Coral, avui estàs guanyant el sou d'una manera salvatge. T'he sentit. Clotxes, Coral, m'imagine que estem d'acord. M'encanta, li parlem ja com... A Coral. Com si estigués així. Jo mira la cara. És que per a mi Coral és una persona que no es veu. Sí, però està en totes les parts. Bé, Coral, clotxes, exactament de quina zona deu ser. I lo de parar-se el bocí, ja el dic. Jo faig servir molt el... Se m'ha parat el mos. Ja. És com que... És això que dius... Però té sentit. I que després l'home posara en la... És que és el dia del teatre, ja vol dir. Ho interprete, m'ha quedat superbonico. A veure per ahir que ja tenim a Coral, és que de veritat. Coral diu... No, mala roïna. No, això ja està dit. Vale, molt bé. El bocí, el mos. Sí, molt bé. I clotxes, ara ho mire, diu ella. Val, però jo crec que sí que seran rosetes, no? De roses, sí. Sí, podria ser. I hi ha un últim, si voleu. Calla, dime. Vinga. Era l'any 1979. Els meus pares estaven de boda i jo, amb 7 anys, vaig al cinema del meu poble amb el meu germà de 10 anys major i els seus amics. La peli era El Castanazo. Experiència impressionant. Els espectadors llançaven coets i deixaven anar pardals dins la sala. El castanazo serà el castanyazo? El castanyazo, imagina. No serà algú que no tinga una ñ en el teclat? No sé, i diu que la peli es va tallar 3 vegades i a dia d'avui és una de les seues favorites. El castanyazo. I això què ho diu? Tuco Benedicto Pacífico Juan María Ramírez @ alias /el/puerco.
pa tu. Que es dirà Paco. No sé pa què t'he preguntat, que mala llet. És que clar, jo no ho he dit perquè no ho clar, ja, ara entenc no perquè no ho has dit. Clar. Però això, com és? Escolta, una fantasia. I així del cine, tu tens alguna anècdota? Jo vaig fer un Kinépolis, una actuació ahir, recorde, i vaig fer unes projeccions, i jo estava com fent publicitat d'una pel·lícula fictícia, d'un tràiler que m'havia inventat, i era com... Al final posava... En pròximament i vas posar el logo de Netflix engegant dins de Kinépolis. Clar, que era quan estava sortint Netflix, que era el primer any, que eren com, ostres, les plataformes mos lleven el... I el logo ahí, i després posava com, que no, que és broma. I sortia el logo de HBO, que era que no va fer res de gràcia a les directives. No, a la directiva no li va fer cap gràcia. Sí, però a mi m'ha encantat, clar. A l'empresa de Sarai... No t'ha agradat la polèmica. Als jefes de Sarai no es va fer ningú. No, al contrari, al contrari. No, ahí sí que es va fer gràcia. Clar, al contrari. A Kinépolis no li va fer gràcia. No li va fer, però bueno. Totalment, xica, les coses de l'humor. Tu tens anècdotes, què? Jo no tinc una anècdota, o sigui, clar, és que la gent és com molt de cita. Primera cita en el cinema, tal, no sé què. Jo la veritat és que no, perquè a mi m'agrada anar al cinema a veure les pel·lícules. Però és de veres que me'n recorde de quan vaig anar de més xicotiu a d'adolescent a veure El silencio de la... No, Las colinas tienen ojos. Fíjate. Que era una peli de por, de... Bueno, vaig aixir plorant, que me volia anar, que... O sigui, molt mal. Però anaves amb algú? En els meus amics. I cada setmana anàvem un dia al cinema, el dia de l'espectador, perquè clar, el dimecres, i cada setmana uno elegia la peli. I van elegir esta, que jo odie les pel·lis de por, no i ho vaig passar fetes, supermal. No estem fetes per la por. Ara que has dit això de por, jo vaig veure El sexto sentido, i vaig anar amb amics, érem molt xiquets, i només hi sir Bruce Willis. Això és un spoiler, però si no l'has vist ja, has tingut temps, amiga. Sí. I un amic, el primer plano, el que és Bruce Willis, em mira un amic i diu, està muerto. Oh. Oh. Però per què? Què? Dice, es que mi hermano l'ha visto, no. M'ha dicho que Bruce està muerto. Que lleig, això. I jo tota la pel·lícula, tio, veient com clar. I ja per tota la gràcia la pel·lícula, clar. Sí. Ai. No feu spoiler. Doncs mira, fem una cosa, seguim filant. Res de pel·lícules de por. No. Ara és moment de fer un canvi radical, ja sabeu que nosaltres som molt més de l'amor, I avui tenim consultori sentimental, clar que sí, i sí, la nostra col·laboradora, Ana Macías, més coneguda com Soy Cardo, en les xarxes socials, que és una peta molt fort, ella també és la nostra gurú de l'amor, perquè cada vegada que algú de la casa escolta els seus consells, diu... Però per l'amor de Déu. Va, així comença el consultori de les cardiopaties. Cardo, bon dia. Què tal, com esteu? Mira-la, ella, la nostra microfonista de referència. Sí, ja tinc micro sempre. Ja, tia, és que guai. Soc tecnològica des de 2022. És que no sabia l'any. M'agrada pensar que l'has agafat amb tantes ganes que el portes sempre. O sigui, vas a comprar al Mercadona i vas amb el micro. Sí. Hola, bona vesprada. Estaria guai parlar així, no? Però sense enxufar. Clar, sense cable ni res. Qué la butxaca. Qué gran. Escolta, recordem a l'audiència que tenen el telèfon del programa i les... Bueno, el telèfon el té la Sílvia, d'acord? Però poden telefonar al 618 55 21 66 i també les xarxes del programa per a enviar qualsevol consulta amorosa. Bo, en realitat també ja anem baixant. Qualsevol cosa serveix. Preguntar l'hora. L'amor és que és de lo que més es pregunta, però Cardo et soluciona qualsevol problema. Sí. Veritat que sí? Sí. Tens sí, alguna consulta avui? Tens consultes? Sí, perquè és primavera i ve l'amor i els mocs. Així que... És de veres. I les al·lèrgies, i les al·lèrgies també. No? Sí. Tu eres sí, clar, això. Clar. Val, molt bé. Per saber que estàvem tots d'acord. Sí. Va, anem amb la primera. Anem amb la primera. Vinga. Hola, què tal? Mira, soy de la opinión de que cuando una relación se acaba, pues se acaba y es mejor no volver a ello, porque si ya cuesta dejarlo, como para volver a empezar otra vez. Pero, ¿qué hacer cuando después de un tiempo te vuelves a encontrar a tu ex? Sí. Y ahí empiezas a sentir cosas, ¿eh? Que las mariposas que creías que estaban muertas vuelven otra vez como zombies, como Walking Dead. ¿Qué haces ahí? Ayúdame, por favor. Ayúdalo. De Walking Dead. Ayúdalo, Cardo, porque esta... Es que esta... Es que creo que esto, eso es recurrent a tope. Sí, eso no pasa de moda. Es una errada de los grosses.
Agüere, ¿tú qué dius? El tema ex és que és molt difícil de respondre a aquesta consulta. Però jo, en una sèrie, vaig aprendre que cada vegada que acabes una relació has d'escriure't una carta a tu mateixa. Molt bé. Per dir, aquesta persona té estes coses roïnes. Uh-huh. O estes roïnes, les bones no, perquè si no tornes. Clar, sí, clar, clar, clar. No, només les t'apuntes les coses roïnes de la relació. He acabat la relació per tal. Uh-huh. I la guardes. Sí. I després, quan vulguis tornar a missa persona, la llitges. Molt bé. Ah, mira. I te ho recordes. És el millor consell que ha donat en de totes les seccions. Sí, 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 estem d'acord. No, no cal fer un referèndum. Estem d'acord? Sí, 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 sí. Estem d'acord. I s'ha acabat. I sí, l'altra sí. Opció és que si et donen ganes d'escriure a aquesta persona, sí. Jo vaig fer un invent que era posar-te, nugar-te els pulgars. Ah, ah. Els dits. No, pots escriure. T'esnugues amb una corda o amb un... Una, sí, una corda que va al coll. Bueno. Ah, que va al coll. Una corda llarga, es fins al coll. És com els cascos dels auriculars, sí. Però als dits. Als dits. Ostres, clar. Molt bé. I així estàs sempre així fent com el gest d'hoquei a sí. Tot el món. Sí. I no pots escriure. Ah, bueno, ni al teu ex ni a ningú. Ja, però està bé, perquè no escrius al teu ex i és l'objectiu. Clar. Tinc ahí una pega, bé, perquè tu tens la carta escrita, però la tens a casa, perquè no crec que vagis, no crec que la portes a la cartera sempre damunt, no? Aquesta carta es queda a casa, en algun lloc. O en un collar. Ostres. En un collar? Ah, que potser la portes... Es tenia collars en caixetes. En caixetes. Ah, podria... No, t'ho dic perquè si tu vas pel carrer, de repent, o en una festa, que no comptaves trobar-te'l, te'l trobes, clar. No el dona ai. Temps a dir, me'n vaig a casa, llis la carta i torne. I si ja. Estàs en una festa, igual la cagues abans. Igual hauríem de buscar, em sembla bé lo del collar. Li pots fer una foto a la carta? A les notes del mòbil també es pot fer. És que sóc... És que... O per àudio. Molt bé. O un àudio. O un àudio a tu mateixa. Un àudio a tu mateixa. I te'l poses. I et fas una playlist d'àudios d'ex. Ostres, ja, m'agrada ja. Molt això. Molt. Com, falta ja títol de la playlist. Les raons dels meus fracassos? O una per exemple. No sé, falta títol. I posa-la en privat, perquè n'hi ha molta gent que no... Ah, clar, en Spotify en privat. Que si no l'escoltes, saps? Clar, clar, clar. A mi hi ha una frase que m'agrada molt, que passa amb això del sex, quan passa el temps i tal, que és el tiempo endulza el recuerdo. Oh. I és de veres. I després d'una relació t'oblides sí. De tot lo roí i et queda idealises un poc. Ni tan sol lo bo era tan bo, saps? Clar, idealises. Ja com, que també és un poc de supervivència, no? Sí. Per no fer-te mala sang, perquè si quedes fent-te mala sang tants anys... Al final diries, però que moltes parelles també és que ho estem veient com que moltes parelles acaben i ni tan sol jo he deixat relacions o m'han sí. Deixat i no tindria coses a posar en aquesta carta de coses roïnes. No? Que no, no, que va, no, moltes vale, parelles vale. Acaben i no hi ha coses roïnes, no? Que... Ja, que hi ha vegades que bueno, no s'acaba. I... Però hi ha coses sempre. Sempre hi ha coses. Sí. Cardo... Bueno, sí. Teniu molta rancúnia, amb les vostres exparelles. Que no, rancúnia no. Però... Com que no, si hi ha una llista i si de coses escrites. Si tot anava bé... Com si li dius a aquesta llista? Si tot anava bé, perquè s'ha acabat? Perquè les coses a vegades s'acaben. Perquè s'acaba la màgia. Ja, sí. Però llavors això ja és una cosa roïna. És... Recorda-te que aquesta persona t'avorria soberanament i no senties res per ella. Això ja seria sí. Una cosa, no? Un motiu de carta. Bueno. Hauríem de fer un negoci d'imants amb missatges d'ex. El amor és com un BlaBlaCar. Per a la nevera, per a recordar sempre... M'agrada, m'agrada, Cardo. M'agrada, Cardo. D'àudios anem a imants i després souvenirs de relacions. Un souvenir de relació m'encanta molt. Anava a dir-te, Cardo, tu has descartat ja lo de que el senyor d'Apunt et doni un programa, no? I ja te'n vas a un altre és tipus no de negoci. Cas. Ja, estàs en jo un altre ja tipus. Ho he intentat molt, ja. Però no em fan cas. Estàs en un altre tipus de negoci. Va, anem amb una altra consulta. Una altra. Aquesta ve per escrit. A veure. Diu, com aconseguís agradar-li al xic que m'agrada a mi? Li he enviat moltes indirectes, però no pilla. No pilla, no pilla, no pilla. Sol passar. La resposta científica és que tu saps si una persona t'agrada als 60 segons. 60. Científicament, no. Està demostrat això. Per Wisconsin. Científicament, segons una pàgina, el primer resultat de Google. Okay. Diu que són 60 segons. I si voleu percentatges de com es configura aquests segons, sí. És el cos i la roba un 55%. Molt bé. El 38% és l'expressió corporal, que és com camines, com parles, la teva sí, postura. Sí. I el 2% el que dius i el 5% la teua veu. Importa més la veu que el que dius, que això és molt important de saber. Yeah. I o és sumat i dona 100.
Així que ens podem fiar. O sigui, que és una cosa científica. Està guai. Jo em quedo més tranquil·la. Saben que científicament està comprovat. Jo sóc xue en ese 2%. Saps per què? En el que dius. En la resta suspèn. El que dius. Dius, Diego. És el sexe del programa. Sí. Jo tinc dues opcions. Vinga, dues opcions, a veure. La primera és que si ja tenen més percentatges, sí, el que més importa és la roba que portes i la teva postura. Uh-huh. Sí. Per això has d'anar a una botiga de cotxes, comprar-te una funda de boletes per al seient i fer-te un vestit. De veres que mai veig... Però perquè sí que s'entén, aquest no, sí, sí, s'entén molt bé, però no pensava que aniria per ahí la cosa. És sorprenent, sempre. Així es soluciona el problema. I tinc una segona solució. Que és, com es tarda 60 segons sense saber si li agrades o no, li agafes el rellotge i li furtes les piles. Sí. I ja tens tot el temps del món. I ja el temps passa d'una altra manera, sense rellotge. Jo crec que aquesta persona... Sí, jo no sé si algú porta el rellotge avui en dia, però... Jo... Sara, ah, sí? El mateix, de fet. Ah, sí, estem molt sincronitzades, eh? Sí, sí. He de dir que este també el porta Lluís Mosquera. Bueno, es que les tres estem bastant... Clar, i estem ahí. El Casio, no? Sí, efectivament. El daurat, a més. Te pareix mal? ¿Te pareix malament? No, us pega. Ah, pensava que deia que previsibles, no? És com el Casio, no? Que previsibles sou. Tenim més consultes? No, és que... Sí. Fantàstic. A veure. També ve per escrit. Mai sé com lligar. Envia un emoji de foc, li envia una carta, ajuda, per favor. Aquesta els extrems. Desesperada. Jo m'he documentat i he trobat que n'hi ha una nova tècnica per a lligar avui en dia. Sí. Que diu que la fan els millennials, però la fa tot el món, que es diu hardballing. En anglès, que dona més nivell. Que consisteix en enfocar de forma més sensata les cites. Enfocar és a dir, de forma sincer. Més sensata. Ser sincer i tu li dius les teves expectatives fins i tot abans de la primera cita. Okay. En plan, jo no vull tal, si voleu, quedem. Si no, no. Yeah. I la solució que et proposen els experts és com fer un dafo d'esta persona. Un anàlisi d'afo. Mireu, ja tenim a Coral, que l'hem perduda amb lo del cotxe, lo de això de boles, ¿vale? Vull dir, podem, per favor, lo del d'afo... Sí. Però no per Coral, per mi, que m'ha perdut jo ja. Vols dir-ho dafo, tu, Cardo? Espera. Quan fas un dificultats, dafo... Dificultats, avantatges... Sí. Faltes... No, és que jo crec que està en castellà, no? Bueno, pots dir-ho en castellà? No, és que tampoc és en castellà, Faltes en anglès. Sí. Dafo. Sí, eren dificultats. Lluís Mosquera, ¿dónde estás cuando se te necesita? Debilitats, amenaces, fortaleses i oportunitats. És que tinc que vindre jo així a posar pa. Debilitats, l'experiència. És a dir, febleses, amenaces, fortaleses i oportunitats. Ah, mira, pues canvios. Vale, ara fico-me tot en el context. Tornem a donar-li un context. Molt bé. Clar, un anàlisi d'AFO es fa normalment en assignatures com d'economia i coses així, no? I d'administració d'empreses per a saber quan una cosa, pues, un negoci o una idea, un producte, quin és l'anàlisi, de dificultats... Però això es fa de persones, I també se pot fer és que jo pensava que era una cosa molt més rotllo millennial, saps? No, jo això ho vaig donar en l'institut i després en la universitat. Un petting d'estos que feu, una cosa d'estes que jo me perd. Un cliffhanger, però no, era una cosa... És científica i real. Sí, tia, com es nota que sorties en estudis, Pareix que no, però a vegades... No, ho pareix, que coi, es nota, encara que Cardo té estudis ràpids en algun moment. Sí, un any en biotecnologia. Quina era la carrera que vas fer així ràpid i te'n vas anar? Biotecnologia. Ixa, molt bé. A Dafos que no va arribar. No, era ja el següent mes. Però a veure, reprenem, perquè este estem parlant de com lligar. I entonces la solució que proposes és ser una tècnica que es diu farding, que me l'he inventat jo, i és fardar de tu. Hola! Si no t'agrada, per exemple, rentar els plats, no li dius això. Li dius, tinc una escultura de plats a casa, vols veure-la? Bueno, això vols veure-la si vols. Però esta és la nova tècnica que jo propose per a que faci aquesta persona. Clar. No, molt bé, no?
Molt bé. Donar-li la volta. Jo tinc una escultura al meu pis, que, bueno, és una representació d'un pis d'estudiants. Tota la casa en si és sí, una un decorat. Tenim el monstre de la merda, baix del llit, que està ahí, una pelusa gegant. De tota manera, Cardo, tu tens una casa com super pulida sempre i ordenada, sí. No? O és perquè... Sí, perquè soc molt maniàtica i ningú mai podria viure amb mi. Bona És que ha d'estar tot sempre en el mateix lloc. Però potser trobes algú que és igual de maniàtic que tu. Però no ens suportaríem. Per què? No, això no és de veres. Perquè si té manies sí. I jo unes altres, jo no suporto les seues manies. Tens una consulta a fer, Cardo? Ja, anava a dir que podem ajudar-te en un moment donat. Consejos doy, però para mí no tengo. Consejitos vendo. És que és... Han d'estar les coses com jo dic. Ja. Cardo, el meu nòvio és igual i no passa res. I no passa res. De fet, per a mi és un avantatge. Clar. Perquè ell sempre ho té tot supernetet, superordenat. Jo, és de veres que tinc un poquet de toc en algunes coses, però no sóc tan aixina, però ho respecte i també em va bé moltes vegades que estigui tot netet i dir, pues mira, pues no ho he de fer. Molt o sigui que això no és un problema. Mira, veus, Cardo, eres molt guai. Que bé. Has de trobar només el cosí germà del nòvio de Sarai. Efectivament. I ja està, que siga igual. Vos imagineu que ara passa un tio en pilotes per darrere que va a la nevera i agafa una cervesa. I és con Cardo. I després un altre, per diferent. Després una senyora major. I és, però Cardo, què passa ahí? Mare meva. Podria passar. Vinga, va, solucionada la vida sentimental de Cardo. Una altra consulta, va. En la de la gent. Cinquena consulta. Sí. Celebrem el nostre cinquena, primer no. aniversari. La quarta? Sí, no sé comptar. Sí. Sí. Bàsicament perquè en el guió diu quarta consulta. No és que jo sàpiga comptar. Sí. Diu... La setmana que ve tinc la primera cita amb el meu crush. Ah. No, amb la meva crush. Ah. Però no sé un pla guai per fer. Què em recomanes? Ah, mira. És molt bona pregunta. I que... Ostres, això és molt interessant. Sí. Què li recomanes? Jo li recomano anar a un carrer comercial. Mm-hmm. On hi ha molta gent que dona dinar gratis, yao yao i totes aquestes coses. Mira. Doneu un passeig per ahí i bereneu gratis. I ahí s'acaba la cita. Segur que dones molt bona imatge. Tia. Sí. El pla és ese, anar recorrent el carrer tota la vesprada. I este seria com el teu top de cita. Però això és perquè és el cras o perquè això val per a qualsevol persona? O és sols clar. Amb el crush? No, per a per a conquerir el crush. Per a conquistar a una persona has de conquistar-la per l'estómac. I l'estómac és el yao-yao de que donen gratis. Perquè tu lo de currar-te un soparet així bonic i tal, no ho contemples. Jo no sé opinar, és que no. Et dic una cosa, les coses aquestes de tastar és una de les coses que ens ha furtat la pandèmia. Això és de veres. Jo la primera setmana tornat, de pandèmia... Sí, ja han tornat. Ja han tornat. Sí? Això a Madrid, que és la terra de la llibertat. Jo he passat berenars al Carrefour pegant voltes el formatge, el pernil i tal. Sí. I ja hi havia moment que entrava al Carrefour amb perruques i bigotets i ulleres i nas i posava accents. I era com, hola, i me decía, però tu no has venit hace un rato? No sé què me hablas, dame pernil. I, això bueno, era la segona cita. Pues no me pega jo berenars. I no sí, era ni el meu crush la persona que anava a mi, però bé. Compte que està dient Cardo, això per a la segona cita. Vull dir, en algun moment... Planteges ja el que seria anar a un restaurant o no? Primer passeig, després passeig amb disfresses i després ja es veurà. Molt bé. Ella, em pensa que el primer restaurant en què entrarà en el seu promès, si és home o no, és igual, serà quan vagin a fer el tast este de la del boda. Del banquet. Que això és de bades, no? Doncs pues mira. M'agrada. Va, i la cinquena? Sí, que ara sí. Vinga. Celebrem el nostre primer aniversari i no sé què regalar-li. Jo, que això ho entendrà Sarai i ja està. I Lluís? Està Lluís? Lluís no està. Sarai. Tu creus que hagués estat callat des de que hem començat a parlar amb tu? No, avui no està Lluís. Has de regalar-li un collar amb una T de Troy. Veus? És que això no és usar amb Sarai. High School Musical. La T de Troy és el personatge de High School Musical. Que li va regalar a Gabriela, la seva crush, un collar que posava T de Troy. Sí, Però era T de Troy. La T de Troy, molt bé. El seu nom. Molt bé. I això és molt bonic. Sí, però si no tens aquesta referència, et recomano fer alguna cosa que siga icònica, única i inoblidable. Que és que la gent regala molt estrelles, no sé si ho sabeu.
Es regalo una estrella, le posa el nombre. Sí. Yo recomano que li regales un montadito. Li poses el seu nom a un montadito. Ah, en, montadito. En una cadena d'estes de montadit que són, que es diu així, la de 100 montaditos. Sí, que són números, sí, però sí. Està guai dir Azucena. Una Azucena. Però el nom és al montadito o al menú que has demanat? Per a que et criden per... No n'hi ha menú al 100 montaditos. No hi ha menú en el 100 montaditos. Bueno, sí, a la comanda. A la comanda. Que tu dones un nom. Posar el teu nom a un entrepà. A un entrepà. Clar, clar. Bé, bé. I de repente dir, posa'm una Azucena. Clar. Azucena. Azucena pega, no? Queda guai. Azucena té nom de... Perquè vas a fer la cena. Té nom de montadet vegetarià. Clar. Però és, Azucena et menjava sencera. Clar, clar. Això és molt romàntic. Claiming i tot. Ostres, tia. M'agrada més això que posar el nom a un arròs. Com es diu? Que un arròs? La gent posa com noms als grans d'arròs. Als granells d'arròs? Quina sí, no. Anna, ¿en quién relaciones? En la Fira de Gandia n'hi ha gent que ven sí, això. Sí, sí, és de veres, és de veres. Això ho he vist jo. Però la gent, per què té tant de temps lliure? Bueno, és molt valencià. És un art, és un art. Escriure en un gran d'arròs el teu nom. Sí, perquè has de posar ulleres d'eixes de lupa. Tot molt xiconigo. Val, val. Perdoneu-me. Regaleu el que vulgueu. Entre pa, arròs... Però regaleu alguna cosa, no? Però regaleu alguna cosa per no quedar. Que a més ha de ser de va, és molt complicat, eh? És que, sí, sí, l'amor és complicat. Tu estàs bé, Anna? Jo estic així a casa. Avui, és que em canvia l'hora, mira. M'has avui de matí. Sí. Bueno, de matí no, fa mitja hora. Ah. I dic, ara serien les 10:38. Cert, sí. En el meu rellotge, de fet, continuen sigui les 10:38. Clar, és que sí. No m'agrada el canvi d'hora i sempre m'enfade. El dia que es canvia l'hora sempre m'enfade, perquè no entenc que se canvi. Ja, avui t'hem pillat enfadada, pot ser. Però pensa que avui es farà de nit més tard i ja. Això sempre fa com alegria. Però jo perdo una hora de dormir. De dormir, ja. Sí. Sí, i després, sí. Quan la guanye, no es compensa. No, molt ja. Bé. Això mai sí. Es compensa. Anna, t'estimem. Molt fort. Si canvieu l'hora, millor. T'estimem, t'enviem una abraçada. Ara ho parlem. Canvia l'hora. T'enviem una abraçada perquè honestament crec que avui un poc la necessites. Sí. Mira, jo, per favor, puc donar-te un consell jo a tu avui? Sí. Mira, que no sóc jo de donar consells, però vés-te'n a un carrer comercial. És que avui és diumenge. Ah, sí. Vés-te'n, és igual, Madrid, ja ho ha dit Ramir, és la terra sí, de la llibertat. La llibertat. Vés-te'n a un carrer comercial. I posa't a caminar, és un consell revolucionari, això no ho hauràs escoltat mai, però vés-te'n a un carrer comercial de Madrid i posa't a caminar amunt i avall i tots els yaoyaos que et donen, menja-te-los, perquè jo és que crec que això avui a tu te farà molt de bé. És un consell sí, d'una amiga que ho vaig escoltar un dia i vaig pensar, mira quina bona idea, pues sí. Crec que aquest consell avui és per a tu. Te pareix bé? Ara ho faré. Vale. Però no em vaig a vestir, vaig en pitjor. No cal, com vas sí. Estàs estupenda. Sí. I si pots cridar cada vegada que puges i baixes el carrer, el món s'acaba. El món s'acaba, el món s'acaba. I estàs malditos todos. Millor, canta. Val, m'agrada la idea. Mira, saps què? Et posem una... El consultori, recordeu que vosaltres ens podeu enviar els vostres dubtes o consultes o peticions o necessitats imperioses. Vitals. Vitals. Mm-hmm. Al 618 55 21 66 o a l'arroba podríem millor. I això ja vos ho contesta Cardo. Però el nostre consultori també té banda sonora. Així que, Ramir, amb quina cançó li diem adeu a Cardo? L'última vegada que vam parlar amb ella vam posar Ojet de Calor, vam anunciar aquest concert que s'havia de fer ahir a la plaça de Bosch de València. Cert. Però com ha plogut no es va poder fer el muntatge. Sí. Així que s'ha ajornat fins al 21 de maig. Mm-hmm. Però per acomiadar a Cardo i alçar els ànims del nostre codirector Toni Betran, que els havia de veure ahir. Sí. Doncs escoltem el Sojet de Calor i este tema, Que bien, tan mal, que pensa que també li anirà. Ai, m'agrada molt. Sempre representen, Ramir. Moltes gràcies. Clar, doncs, eres vinga, la meva banda sonora de la meva vida. Te la dediquem. Que cosa més bonica m'has dit. Això és més bonic. Ai, gràcies. Vinga, va. Que bien, tan mal. Adeu, Cardo. Adeu, amiga. Adeu. Mi amiga Maribel tiene la teoría de que mal es bien y afirma sin rubor que ha comprobado en firme que peor es mejor. La gusta de explotar todos sus problemas para dar que hablar. ¿Cuánto
se encuentra gorda, fea o con dolor de pies. Sufrir es su adicción. Disfruta sus tragedias sin moderación. Siempre que la ves, supera con sus dramas los de Falcon Crest. Estaba siempre mal, por eso se lo tuvo que explicar a Amaral. Como Frances McDormand en la de Fargo, eres más tonta que hecha de encargo. Ay, qué bien tan mal. En la ràdio d'Apunt parlem com tu parles i de les teues coses, amb tu. I ho fem amb sentit de l'humor. Som Apunt. En Caixa Popular no estem per fusions ni absorcions, ni estem per créixer sense mesura. És per això que no hem demanat mai ajudes, perquè en Caixa Popular estem per ajudar la gent d'ací, per solucionar els problemes de qui treballa ací, completament volcats. Fa més de 40 anys que sentim l'orgull de ser una entitat valenciana i continuarem sentint-ho, com tu. Caixa Popular, on toca estar. Torna a València cuina oberta del 31 de març al 10 d'abril. Gaudeix del millor producte de temporada en els més de 70 restaurants que ofereixen una experiència culinària de qualitat i amb les màximes garanties. Reserva en www.valenciacuinaoberta.com. Organitza Visit València. Ajuntament de València amb la col·laboració de Turisme Comunitat Valenciana i València Turisme. Vas en patinet pel parc mentre et beus un refresc. Te l'acabes i guardes la llanda per depositar-la després en el contenidor groc perquè es convertisca en la roda d'un patinet d'algú que passeja pel parc mentre es beu un refresc. Serà acaba i guarda la llanda perquè es convertisca... En l'economia circular, quan recicles, els envasos d'alumini es converteixen en nous recursos. Recicla més, millor, sempre. Ecoembes i Generalitat Valenciana. Tots a una veu. A punt. La ràdio pública de les valencianes i els valencians. Sintonitza'ns a... La Marina Alta, 93.5. Les 11 i 45, que bona hora, eh? Que bona hora. Per anar-se'n a esmorzar. Mira que normalment... Seria per anar-se'n a esmorzar. Mm-hmm. Jo un esmorzar no puc oferir-te. Mm. Però unes papetes, sí. Molts papetes. Ah. Poc es parla de quina meravella de cinto és esta, eh? Yeah, que la va fer Àlex, pensant. Que no, el nostre tècnic. O Àlex o Miguel, no sé qui dels dos, però és una meravella, sí, sí, eh? Sí, el ritme. Sí, mola, mola tot. Molt, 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 totalment. Sí, sí, sí. Molt de càlcul. Ei! Ostres. Que soles m'he quedat. Ei! Va, Diego, que estàs, estem perdent per minuts. Estic en low battery. Quan el mòbil, el 10% et diu, mira, em posem el mode avió i aguantem un poquet més. I tu dius, no, tírale, tírale. Vaig fort, vaig fort. Una papeta, vinga. Vinga, vinga. Va, Diego, ja sé que estem a l'hora de les papetes, però vos proposo canviar la secció durant uns minutets a l'hora dels planetes. Ah. Ramir, estem perdent a Ramir. No, en realitat no volia dir el grup, Ramir, però dic l'hora dels planetes perquè ahir el món, al món es va celebrar l'hora del planeta, sí, del nostre, sí, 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 del millor planeta del nostre sistema solar, sí. Eh o no? Sí? Tampoc el Guidemont no va ser el millor. No però... no, a veure, jo no és per ser nacionalista, però estareu d'acord amb mi que en tot el sistema solar, ajà, com el planeta Terra, no es viu en cap altre. És clar. Un oxigen, una aigua, una vida. Sí. Tu vas a Júpiter, demanes un got d'aigua i és amb gas, sempre. S'obliden de l'aigua. Diu, mira, te porto el gas i ja està. Que no fino. Està ple d'europeus, ara, anant a Júpiter, a per gas. A demanar el gas. Que a més, sols hi ha hidrogen i heli, que damunt estàs tot el dia parlant amb la vegueta esta de pito. De respirar heli. És que no, que ara m'he imaginat a Pedro Sánchez ahir, quan es va alçar de la reunió enfadat, que se'n va anar de... I Macron va eixir darrere d'ell, sent tot xicotet darrere. Yeah.
vas? Guapete, guapete, guapo, guapo, ¿dónde va? ¿Dónde va? A Júpiter, y, a perlas. Y ya te va, y me voy a Júpiter, que me ha enfadado. Sí, me voy sí. allí, que seguro que me endonen. Sí, sí. Y molt bé. És que m'hauria agradat veure-lo així, així, enfadat. Enfadat. És que té que estar ahí. És que té que estar ahí a un moment. Jo em veia estar bien de que sempre no es consideréis el culo d'Europa. Això no ho va dir ell, suposo que ho pensava. Però ho interpretem. Sí. Però com és lo de l'acuerdo ibérico, eh? El apaño, una, com un apaño ibérico. L'illa energètica. És que s'ha anomenat com l'arreglet ibèric. A mi me sona salchichó. Claro, és que jo pernil, ara tinc una fam. Com una tauleta, tot que, bueno, ja estem cansats de tant de zona de reunió i van entrar en una taula d'ibèrics. Ibèrics, que això... La gira europea esta que ha fet, era això. Sí, sí, sí. Entrava ell amb un... Amb uns ibèrics. I a la gent, pues... Escolta, Macron, mira, mira, escolta, Mira, dixos d'un euro, dixos de supermercat. De un euro. Com estava dient, Aires va celebrar l'Hora del Planeta, sí. És una activitat promoguda pel Fons Mundial per a la Naturalesa. Sí, el World Warfare. Vocal porta, i resuelvo. Exacte. Tampoc n'hi ha la vocal que es pugui resoldre. Porta fent-se des de 2007 amb l'objectiu de conscienciar a la població del canvi climàtic, que també dic, després de tot el que li fem al planeta, dedicar-li només una hora és com demanar perdó per WhatsApp amb l'emoticona de les mans rezant. No sé. L'acció consistia a apagar els llums i els aparells electrònics entre les 8:30 i les 9:30 de la nit. Molt bé. Ho vareu fer? Sí. Sí? O siga... Tu estaves actuant, Marigua, per això, favor. Per això vaig ficar una alarma, i vaig posar una alarma, vos ho jure, i vaig parar. I vaig dir, què és l'hora del planeta? Què fem? Vam baixar un poc de llums. I vaig dir a la gent que no feia fotos. Jo vaig pensar. I Toni de l'Hostal va dir que no es tirarem pets perquè el metà també d'alguna manera... També contamina. O sigui, que més o menys la nostra aportació la vam fer. Igual que les macrobranxes de les vaques, que també el metà no és molt problemàtic. Que no es tiren pets? No, es tiren molts. Però és molt problemàtic. Ah, no, que dic, igual ahir es van ficar un tapó en el cul de 8:30 a 9:30 a esports perquè no es tiren pets, no sabia què volies dir. Quina mesura més ecològica. Sí, de veritat. Bé, i si no, jo el que proposava també era un consell, que era aprofitar aquesta hora per apagar amb les vostres parelles o amistats, apagar els llums, obrir una ampolla de xampany a la llum de les veles, unes barretes d'encens i canviem l'escalfament dels planetes per l'escalfament de les braguetes. Esta persona. Tu ho has fet? A nosaltres, tu estàs de concert, també. Jo estava dormint en una escala de la sala en la prova de so. Ja. Sarayo Ramir, algú va encendre les braguetes ahir per la nit? Me sec molt malament perquè no me'n recordava i no ho vaig fer. No ho vas fer. No. Ni, una cosa, ni una cosa ni l'altra. No, no, perquè estava cau, la veritat. Jo en canvi vaig veure un documental de la 2 sí? que estava Bardem en l'Atlàntida amb un vaixell de Greenpeace. Vull dir que es pot convalidar, no? Bueno, mira, sí, una miqueta. Pot considerar sostenible, no? Val. Sarai, tens papeta? Sí, de fet, avui porto una mini papeta, perquè jo crec que és un supermeló que vull obrir en un altre dia, no? O en més temps. Però vos llegeix el titular del diari El Periódico, que diu així. La píndola anticonceptiva masculina funciona en ratolins i no té efectes secundaris. Fantàstic. Han passat, amigues... M'agrada molt que li diu Adolfo, ella... Això només ho podrà voler la gent de la Full Experience. Cadascú té una manera de dir Adolfo, que baixa una miqueta la... Però lo de Sara ha sigut molt cuqui. Molt maripostita. Han passat, amiga, 62 anys, perquè per fi un equip de científics hagi desenvolupat la píndola anticonceptiva masculina, que ha demostrat un 99% d'efectivitat i sense efectes secundaris, a diferència de la de les dones. Molt bé, amiga, molt bé. Vale. Dilo, tata. És veritat que això és en ratolins, bueno. Val, i en humans podrien començar a finals d'este any, val, en fer els experiments. Però ha de faltar un poc que digues alguna cosa així com, bueno, algun ex meu, un poc ratolí també. També, exacte. De fet, les proves les han fet en ells. Qui eres tu i que has fet amb Sarai? Però clar, penseu, o sigui, quan isca al mercat esta píndola masculina, segur que moltíssims homes que volen que les seues parelles es prenguin la pastilla, la prendran ells. I
veritat. Clar, perquè alguns no volen utilitzar preservatiu perquè els molesta. O els apreta, que tu penses, José Luis, si te l'he vist. O sigui, no t'apreta, no t'apretarà tant. No, però bé. La píndola anticonceptiva en dones porta venent-se des de 1960, més o menys, i encara té moltíssims efectes secundaris com nàusees, migranyes, atacs cardíacs, trombes... Sí. També em feia molta gràcia la gent portant-se les mans al cap en el tema de la vacuna, no? Dels efectes secundaris de la vacuna de la Covid. Si es giren els efectes secundaris de la píndola anticonceptiva femenina, que ens prenem, o sigui, les dones, tal vegada els donaria un atac cardíac a ells. Sí, sí, sí. Perquè telita. És que és veritat que amb allò de les trombes, a nivell de tant per cent... Era una brutalitat. És molt més probable, tot i que no és que passe, però la probabilitat és molt més alta amb les pastilles anticonceptives que amb la Covid, vacuna. Per no parlar-ne dels efectes secundaris. Clar, que, com tu dius, això és, ja... és un tema que m'agradaria un dia fer una secció i parlar també amb gent experta, no sols la nostra experiència com a dones que l'han pres i com el nostre cos ha canviat i tot el rotllo, sinó un poquet, sí, fer un piqui-piqui. Perquè això és un meló, eh? Doncs mira, el deixem ahir. Ramir, tu tens alguna una cosa d'aquestes importants que tu vols? Sí. És que a més sé que avui tens una cosa que és molt important. Avui és un dia molt important. És molt important. Per al Podríem Fer-ho Millor. Això és així. Sí, i això és així. A mi també em sorprèn que el nostre company Lluís Mosquera no hagi telefonat per a recordar este dia tan important. Ja. Perquè avui és l'aniversari de Maria Carey. Sí que ha telefonat. Ha telefonat per posar esta cançó. Uau, esta cançó. Tu poses Los Planetas, jo poso Maria Carey. Ja, però és que esta cançó en abril, que estem ja quasi, és que no. És el seu aniversari. És que has d'anar en mànega curta en desembre. Perdona, Lluís va telefonar i va dir, mira, jo valc d'acord que el diumenge jo no vaig, però Titi, esta cançó me la poso. Ha de sonar. Clar que sí. Això és un caldo de putxero un 15 d'agost. No pega, no pega. Ai, bé, Mariah Carey, que va... Avui celebra 53 anyets, eh? Guapa, vàlida, jove, artista. Que té moltes més cançons, és que tu has triat aquesta, eh? No, que la tria Lluís. Ha sigut Lluís. Ha sigut Lluís. Mira, bueno. Bé, ja sé que ella és molt coneguda pel seu ampli registre vocal. És capaç d'interpretar la tercera veu o el registre de xiulit, que és el més alt de la veu humana. Atenció a aquesta capacitat vocal que té Maria Carey. Sí, sí. El seu àlbum de debut, que es va dir Maria Carey, va ser tot un èxit en 1990, i els primers 5 singles que va publicar van arribar al número 1 de les llistes nord-americanes. I es va convertir en la primera dona en aconseguir eixa fita. La Rosalía de l'època. Exacte, 5 números 1 consecutius en les llistes nord-americanes. Crec que pot ser, igual ho dius ara i l'estic liant, però tu dis-ho. Va ser la dona cantant amb el caché més alt de la història. És possible. Sí. En aquesta època... Sí. És molt possible. En pessetes. Que sí, no, i en euros està entre 20 i 30 euros. No, era pel moment, no? Sí. Ja ho sé, Mira, i si va debutar en 1990, ja porta com 32 anys de carrera. Molts. Ha venut quasi 200 milions de còpies dels seus treballs. Poca broma. És una dada que la situa entre les artistes amb més discos venuts en la història. Que fortíssima. Tampoc es pot oblidar, com no, el seu títol com a Reina del Nadal. Sí. Això és així. Sí. Esta cançó és una mostra, ha fet programes especials dedicats a aquesta època i l'últim va ser el single Fall in Love at Christmas, és a dir, Enamora't al Nadal, que es va publicar el passat mes de novembre. Jo volia recordar, això que dius que hi ha més cançons de Mariah Carey. L'últim èxit, l'últim número 1 a les llistes nord-americanes, ja fa temps que el va tindre, això sí, també s'ha de dir, va ser en febrer del 2008 i va ser una cançó que es titulava Touch My Body. Toca amb el cos. A veure, posa'm un poquet. Mira-la. Touch My Body. Una altra registra. Sí, molt bé. Rhythm and Blues. Molt bé. Ella pot fer el que vulga. Ella és l'ama. Mira, la deixes de fons i amb aquesta cançó que té tot el flow del món, sabeu què? Vos dic que és el guanyador de xarxes. Per favor. El de Bràcula. Poca broma. Mira. Ferran BD. Potser és el que ha dit jo no arreplegaré... Això ho ha dit el de Bossar, no sé on. Sí. Doncs molt bé, escolta'm, ja tenim guanyador de xarxes.
Nosaltres, és que ja, vull dir, és que ja ho tenim bé, ja, sincerament, sí, o sigui, sí, tot guai, eh? Vull dir, però nosaltres jo crec que ha arribat el moment de posar-la, canviem a Maria Carey en tot el seu respecte, sí, però és que Ramit ens ha preparat una altra cançoneta. Una altra amiga del programa. Home, sí. És que són tot ives, aquest programa. Amigues, és que tenim un nivellet. Va, que això també, sí, també fa molta il·lusió. Sí, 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 perquè en les últimes setmanes ja hem vingut escoltant els avançaments del que havia de ser el nou disc de Jazz Woman. La nostra Rosalía, la Rosalía la Terreta, és que perdona-me. Sí, sí, ja ho vam dir, eh? Rotovator Mami, està ahí. Exacte, així és. I ja tenim aquest disc senceret, sí, que es va publicar el passat divendres, sí, recordeu que es titula Atlantis. Atlantis, i també, que guai. Sí, començàvem amb un temacle, i és Motomami, no? Sí, sí. Saoko. Sí. Doncs l'inici del disc d'Atlantis de Jazz Woman també és un temacle, sí, i es titula La Selva. És salvatge. És que ella és una leona. Sí. Jo també, mira. Pues això mira, ja ho he viscut jo. Esta leona... esta leona se'n va. Que, mira... tu tens alguna cosa que fer avui? Sí, sí, ostres. Teniu funcions avui o alguna cosa? Jo he d'anar al sofà, sí, i quedar-me en silenci mirant, sí, el sostre de casa, molt amb bé, la tele apagada en tot, fins al dimecres. Molt. Sarai, tu avui tens feina. Sí. Avui estaràs? No sé si puc dir molt, però atentes a les xarxes, als stories de Netflix. De Netflix, sí, perquè pot ser Sarai, se la trobeu esta nit per ahir, esta nit tardet, el que ve a ser tardet. Sí. I jo, a les... Ai, que no sé l'hora... jo diria que cap a les 8 o una cosa així, estaré pronto, no? A la Rambleta, a les 7, molt bé, a les 7, a les 7 de la vespre estaré a la Rambleta amb el Calladitas Estais Más Guapas, amb la nostra estimada Silvia Castro i amb Jessica Riojano. I de fet, tinc alguna entrada per a regalar. Escriviu-me per privat i vos la regale. Que avui estic aixina, avui estic aquí. Tu tens alguna funció avui? No, alguna... jo descansaré. Okay. Descansa, no, perquè és que t'ho has guanyat, que eres una reina. Moltes gràcies. Se n'anem amb Jazz Woman. I nosaltres, la setmana que ve, és que això és un no descansar. La setmana que ve, a les 9 del matí, vos esperem a Benicarló, que fem el programa des d'allí. Agarreu aire, descanseu esta setmana, aprofiteu el solet i ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies, amiga. Que tinguis una bona setmana. Adéu, guapa. Adéu, vàlida, emprendedora, motomami. Rotomara i acare. La religió és poesia, l'única opció que pren cada dia. No hi ha traïció que dir que faria morir-me, quedar-me en ampla, mai doble call. Van ser l'ànima i sol lo qui no ten entrellat. Aneu a menjar-me la figa, vaig del llit. Aquesta Maria, oh my God, que acaba de dir, so fent qui vol. Estamos dentro de la selva, dentro de la selva, todos estamos dentro de la selva, dentro de la selva, todos estamos dentro de la selva, dentro de la selva, todos estamos dentro de la selva.